Us ho portàvem dient que tenim un dels millors reportatges que us hem portat aquí al Digital Hits. L'Arnau Vila està a la discoteca Millennium. Què tal, Arnau? Com està tot això? David, estem a Millennium, hem pogut entrar, és impressionant, és que pensava que no entraria. Escolta'm, una discoteca impressionant que tindrem avui aquí al DH Extra. Una discoteca que precisament l'any passat va celebrar el seu 10è aniversari. I still hear your voice when you sleep next to me. I still feel your touch in my dream. Forgive me my weakness, but I don't know why. Without you, it's hard to survive. 'Cause every time we touch, I get this feeling, and every time we kiss, I swear I could fly. Can't you feel my heart beat fast? I want this to last. Need you by my side. 'Cause every time we touch, I feel the static, and every time we kiss, I reach for the sky. Can't you hear my heart beat so? I can't let you go. Want you in my life. Molt bé, seguim aquí a l'entrada de Millennium. Hem trobat gent... Què tal, com Rodri. estàs? Rodri, què tal? Encantat. Escolta, molta festa avui aquí a Millennium. Molta festa, massa festa. Escolta'm, vens cada dissabte aquí o Quasi sol? cada dissabte vaig a Vic. Aquí veiem moltes sales, la Patxanguera, la Tecno, la Dance, bueno. Quins gustos t'agraden a tu de Millennium? Còsmic la millor. Va? La Còsmic la millor. Molt bé. Escolta'm, veniu amb alguna... Vens sol? Bueno, la nòvia la tinc fora, però sí, vinc sol. Ai, jo em faria por deixar la nòvia sola, Vinc sol. La nòvia està fora. Ain't got no money. Ain't got no car to take you on a date. I can't even buy you flowers. But together we be the perfect soulmate. Què tal, com està? Molt bona nit. Molt bé, molt bé. Sous de per aquí, sous de prop, de lluny, de... Jo no, jo soc de Barcelona. De Barcelona. Hi ha molta gent que ve de lluny, això és perquè és una gran discoteca, no? Bueno, jo vinc per ella, perquè està aquí al costat, Però jo no... Això... Per tant, heu vingut mai aquí? És el primer cop? Alguna vegada hem estat. De totes aquestes sales que tenim aquí, amb quina us quedaríeu? Amb la macro del mig. Home, que la que va tothom, no? Sí. Amb tots els respectes per tots els gustos musicals, evidentment. Com aquests per aquí o què? Oh, que vam d'arribar del Bonaparte. Com, perdona? Que vam d'arribar del Bonaparte. Home, això és a Girona. Girona. Déu-n'hi-do, molta festa avui esperem. Tu, de totes aquestes sales, amb quina et quedaria? Home, Patxanguera. Perquè en tens moltes, de sales. Patxanguera. Patxanguera. Per ordre, Patxanguera, Còsmic, Macro. Una mica de tot, doncs. Una mica de tot. Sempre dissabte, quan no tenim res... Bueno, ja m'entenem. Algú millor fer, doncs venim a Millennium i ja... Trobem gent que se'n va. Tu jo no ho entenc, Però portava una ampolla d'aigua, això està molt bé, aquest que deu conduir. Que, per cert, diguem a tota la gent que surt de festa, sisplau, seny, si agafeu el cotxe, i totes aquestes coses que es diuen bla, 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 bla. Gent del Barça. Visca el Barça, 6-2, Escolta'm, Visca el Barça! escolta'm, d'on sou tots? Sou d'aquí, Platja d'Aro. Platja d'Aro. Vosaltres veieu Canal Català o no? Sí. I el Digital Hits el veieu o no? Salutacions per Digital Hits de part de Benalmena. Check this out.
trobant aquí a dins del complex de la discoteca. Hola, bona nit, com esteu? Molt bé. De cap aquí al càmera, gràcies, David. D'on veniu vosaltres? De Palamós. De Palamós. Palamós, Palafrugell, Platja d'Aro. Avui és una festa de la costa, tu, escolta'm, hi ha molta gent de la costa avui, Sí, ja. Molt bé, vosaltres quina sala preferiríeu de Millennium? La macro. La macro, com sempre, tothom, Sí. Escolteu-me, heu provat allò de la guitarra virtual o què? No, però tampoc ho provaré, no. No se'n donarà. Sembla divertit, Sí, però no se'n donarà per bé. Escolta'm, bona nit, què tal? Hola, bona nit. Escolta'm, treballes aquí o... Treballes aquí? No. Per vestida així? Vale. Escolta'm, molta festa avui, suposo. Digues? Molta festa avui, suposo. Sí, està bé. Ets de per aquí a prop? Sí. D'aquí a... De Girona mateix, molt bé. Escolta'm, d'aquestes 5-6 sales que tenim aquí, amb quina et quedaria? Jo amb la de salsa. Més salsa, Ja això et veu més salsarà. Molta festa avui, no? Treballes aquí o com va això? No treballo aquí, però m'ho estic passant molt bé. Escolta'm, ets de per aquí? De Vic. De Vic? No, som Girona nosaltres. Hosti, que malament. Però ho veus també al canal català de Vic, canal català Osona. Sí, Molt bé, escolta'm, de totes aquestes sales amb quina et quedaries? amb la macro. Una de macro, Ara que vam d'anar a la macro, Déu-n'hi-do quina festa que hi ha, pim-pam, un ritme ben parit, Molt bona. Molt bé, doncs res més, moltes gràcies, que acabi d'anar bé aquesta festa. Vens molt sovint per aquí o no? Cada cap de setmana. Cada cap de setmana, clar que sí, aquí, la gent fidel al complex de Millennium. Let me be the love that comes from the sun. Let me be your rainbow rising up. Every single race out of space will shine on, shine on. Let me be the love that comes from the sun. I wanna be your love light from above. Shine on, shine on, shine on. Molt bé, més gent que trobem aquí a l'entrada de Millennium i Cosmic Club. Què tal, com esteu? Molt bona nit. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Escolta'm, què hi feu aquí fora? No, esteu avorrits ja o com va això? La verdad es que no. Què hi feu aquí? Cap a dins, aneu cap a dins, home! Vamos para adentro, todo, vamos para adentro. ¿Qué? Lo que pasa que m'ha tragat un bitllet. Home, He sortit a reclamar-lo i ja està tot arreglat. està arreglat la cosa o Que no? és un borat a merda. Però està arreglat el bitllet o no? Ya está arreglado, ya está arreglado. Molt bé, doncs ho celebrem que estigui arreglat el bitllet. Let me be the love that comes from the sun. Vale, quedem així, adeu, adeu. Every single race out of space will shine on, shine on. Let me be the love that comes from the sun. I wanna be your love light from above. Shine on, shine on. Tenim a més, no marxeu, home, no marxeu, que estem gravant, no marxeu. No, vine. Ja està, veus? No. Gràcies, francesos, que tenim uns francesos aquí. Què tal, com estàs? Ja marxeu? No, vamos afuera un rato. Fora, què fer fora? Pues nada. A xerrar, digues a xerrar, que quedes bé. Me voy. Adéu! A parlar. Fins aquí aquest DH Extra a la discoteca Millennium. Jo em quedaria més a ballar, però ja tinc una mica de son i hem d'anar cap a casa ja. Senyors, ens veiem al pròxim DH Extra. Que vagi molt bé. Adéu-siau.